Jo abans vivia, com una mica més a baix, vivia en una torre, hi havia una paret molt grossa, i amb aquella paret doncs, jo feia nedar, doncs, xutava la cama dreta, amb la cama esquerra, amb la cama dreta, i quan de porter blocava molt, tirava la paret, blocava, dos temps, feia tot. Feia a casa, vull dir, com que el meu entrenament el feia a casa, no? Vull dir,